Derrota a la Nucia, que deixa fora de play-off descens a la segona divisió el futsal Marlex Mataró. I això que el futsal ha començat avançant-se amb una jugada tocada que acabava rematant Novo. La Nucia feia l'1-1 a 12 minuts per la mitja part. Abans, però, el conjunt local ha pogut remuntar el partit i marxar els vestidors amb el 3-1. A la segona part, el futsal ha treballat per forçar la pròrroga. A minuts del final han retallat amb el 3-2, amb el gol de Juanito, assistència de Novo. Peloncha, però, aprofitava un descuit del porter mataroní Meneses per fer un gol des del seu propi cap. Un 4-2, ja difícil de remuntar. La Nucia feia el definitiu 5-2, quan els mataronins jugaven amb el porter jugador. És el tercer cop que el futsal cau en el playoff descens a la segona màxima divisió del futbol sala estatal.